un cop que Esquerra Republicana descarta la possibilitat, no, de que hi hagi un govern alternatiu amb Convergència, amb el Partit Popular i amb Ciutadans, que bloquegin aquests pressupostos, la veritat que és algo, és quelcom que no s'entén. I crec que per molts votants i simpatitzants d'Esquerra Republicana serà molt difícil d'entendre. No? El que s'estava demanant aquí era simplement obrir la possibilitat de tenir un debat més ampli sobre la proposta pressupostària. Uns pressupostos que són uns pressupostos redistributius, que són uns pressupostos, diríem, clarament socials i diria jo fins i tot més socials i més redistributius que el que s'estan tramitant, diríem, a la Generalitat. No? Jo entenc que el senyor Alfred Bosch no està sol en aquesta decisió i per tant és una cosa que em preocupa i que m'inquieta, perquè aquí a Barcelona havíem arribat a acords importants de ciutat en temes d'ordenances fiscals, amb les modificacions pressupostàries l'any passat, i veig que aquest any doncs, no s'han posat els interessos concrets de la ciutat per davant, sinó que s'han fet prevaldre d'altres doncs, lògiques alienes al que passa a Barcelona. Jo la veritat és que no entenc que es puguin bloquejar que una força política que vol un país més just i que vol un país nou, doncs no defensi uns pressupostos justos, uns pressupostos redistributius de la capital del país. I crec que això és el que s'haurà d'explicar doncs, en la comissió de demà. Què és el que motiva efectivament això i que la ciutadania doncs decideixi. L'alcaldessa havia dit que la motivació era que estaven pensant en clau Catalunya, en clau d'eleccions catalanes i que volien frenar l'avanç del sector dels comuns, diguem. No sé si vostè comparteix el diagnòstic. Home, si aquest és un argument, que és un argument que no descarto, doncs seria un argument preocupant i crec que si l'alternativa, ja dic, és aquesta alternativa de bloqueig als pressupostos de la capital del país, doncs la ciutadania penalitzarà aquesta decisió. Si es fa en aquesta clau exclusivament partidista, la ciutadania penalitzarà aquesta decisió i és una decisió que ja dic, jo lamento profundament perquè amb Esquerra Republicana s'han aprovat polítiques importants a la ciutat de Barcelona, compartint molts dels elements del model de ciutat i la veritat em costa explicar doncs, aquesta decisió, sobretot ja dic, quan a la Generalitat de Catalunya doncs Junts pel Sí està aprovant uns pressupostos que no tenen les connotacions socials, les connotacions redistributives, d'impuls, com veiem ara, de l'economia social i solidària i de molts altres àmbits que s'estan plantejant aquí. No? En algun moment ja dic que Esquerra Republicana es va posar sobre la taula la possibilitat doncs, de discutir qüestions com les polítiques d'habitatge, que volien anar més enllà les polítiques d'habitatge. S'ha ofert un espai concret per fer-ho, aquest espai doncs, no s'ha acceptat i de totes maneres veiem que aquí hi ha una contradicció, és a dir, voler que hi hagi polítiques d'habitatge més avançades a Barcelona, que és probablement un dels ajuntaments que més està fent en aquesta qüestió, i alhora negar-se doncs, a aprovar una regulació dels lloguers abusius, que és el que ha passat, no? Que és el que hem vist al Parlament de Catalunya, on Junts pel Sí i el Partit Popular han votat junts el rebuig d'aquesta possibilitat, doncs em sembla una contradicció que s'ha de poder explicar. Ja dic, els arguments del sí a aquests pressupostos nosaltres els hem posat sobre la taula. Considerem que són uns bons pressupostos i són uns pressupostos que la ciutat necessita. Els arguments del no encara, diríem, els hem d'escoltar. I si aquests arguments del no es redueixen, no, doncs a evitar, vull dir, que el desenvolupament dels comuns, etcètera, etcètera, em sembla que això a la capital del país, diguem, no li fan cap favor.